Hola, bon dia. Fa un parell de dies es va presentar el projecte de l'edifici mediàtic, que es començarà a construir properament al districte 22 Arroba, però no serà l'únic. El Consorci de Zona Franca, impulsor d'aquest primer, construirà també al Poble Nou la futura seu del Banc de Sang i Teixits, unificant en un sol espai aquesta especialitat. El futur edifici d'investigació sanitària s'aixecarà en aquest solar, situat en el passeig del Taulat, cantonada amb Lope de Vega. Serà el segon d'aquestes característiques després del Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona. La nova seu unificarà en un sol edifici els 500 professionals que actualment es troben repartits en 7 ciutats. El Consorci preveu que el projecte rebi el permís municipal d'obres aquest mateix any, de manera que es pugui començar la construcció la segona meitat de 2007 i que entri en funcionament l'any 2009.